Generalitat. Aprofitem aquesta darrera assemblea per recordar i reflexionar sobre... Ea, what's going on? Dofins, primera etapa. Falcons, segona etapa. Pirineu B, Robinsons B, Esbaitzer B. Creiem que aquest lema és adequat per al final de curs, ja que ens fa recordar tots els lemes anteriors i per això també és difícil de complir. Isar, segona etapa. Han nascut 15 neguets de jardí d'infants i se n'ha mort un. Els nens de 8è han rebut les primeres nocions de llatí. L'estona de pati de després de dinar, que es pugui jugar a pilota. Que comprin pilotes de futbol. La sorra pel sorral, se li hauria de demanar a la senyora Casanovas, com a veure si una altra vegada pica i ens... El primer premi a Eulàlia Rosanes. Lluís de Vilella. Més esforç, Carla Llorca. Dofins 17,43, falcons 21,11. Segona etapa, Pirineu 3,5. Isars 3,5, Dofins 9,7, Falcons 9,8. Robinsons, Isars 8,9, Dofins 6,1, Falcons 8. Schwarzer, Isars 11,4, Dofins 8,2, Falcons 5,9. Puntualitat, Isars 1,4, Dofins 1,2, Falcons 1,7. Total segona etapa, Isars 25,2, Dofins 25,2, Falcons 25,4. Total primera i segona etapa. Isars 38,84. Dofins 42,63, Falcons 46,51. Equip guanyador de l'assemblea, Falcó. Un moment de silenci, sisplau. Puntuació de tot el curs. Isars 583,65, Dofins 630,07, Falcons 744,07. Equip guanyador del curs, Falcó. La por a poder.